Isabel havia trencat palleres amb el seu nòvio, tenia 26 anys i una bona faena. Era encarregada d'una fàbrica de vímet. Se n'anà cap a Alemanya amb tres amigues. El seu germà va deixar de parlar-li durant 3 anys. No li feia goig que se n'haguera anat. Isabel ha estat a Merseburg 39 anys, però tornava tots els anys al poble. Ara viu a Benidorm i continua anant a Alemanya, on conserva molts amics que són més família que els de sang del poble. Isabel diu que ella és d'ací d'allà. Nieves vivia a Sallent i tenia 16 anys quan son pare va faltar. Pagant les medicines, ella i sa mare quedaren endeutades. Deixaren la germana menuda amb uns familiars a València i se n'anaren a Drancin. Una tia seua els va proposar l'anada i els va facilitar l'allotjament els primers dies. La Pompe, l'Església Espanyola de París, aconseguí feina per a elles. Sa mare no haguera tornat a les Terres Valencianes. Ella, després d'un any, no va voler tornar a França.